que això passi una mica a la posteritat, doncs és una mica especial, però és agradable. Bueno, especial i agradable en aquest cas. I el que en surti aquí depèn de no sé què. Depèn del curs de la conversa. I tant. Com es presentaria a algú que no el conegués? Bé. En principi, un home de pau. No m'agrada barallar-me. És el que a mi primer se m'ha acudit. Després que m'agrada l'art en general. I la música especialment. Ja ho sabeu. Ja ho sabeu. Només la música. També tinc una vocació familiar, l'he tingut tota la vida, continuo tenint. I després, jo sóc amic de moltes persones i m'agrada tenir la pretensió d'aquells també ho són amics meus. Perquè no és el mateix ser amic d'una persona que dir jo tinc molts amics. Tenir molts amics, jo què sé, potser sí, però ara celebro que jo crec que jo tinc molts amics, jo estic segur que tinc molts amics i crec que en tinc molts. I això també, sobretot, això ho diem les persones, quan som més grans ens estovem. A Mallorca la paraula estovar diuen moll, mullar, s'amollen. Doncs sí, ens estovem i sentim més sensacions aquestes del viscut. Doncs, jo en aquest moment, clar, com definiria, però defineixo en aquest moment, perquè el meu ja passat, l'anterior. Doncs jo diria que defineixo doncs, una persona que dona gràcies a Déu del que ha viscut i del que té en aquest moment, malgrat moltes coses físiques que són pròpies i que doncs també estic content de tenir-les, ja està. I jo què sé. I ara una miqueta, si ens pogués explicar l'ambient a casa amb els pares, l'ambient a casa. Esperem que s'acabi aquest senyor. Sí, això serà... És molt musical. L'ambient que vivíeu a casa amb els pares, avis, una mica aquests records primers... Això també forma part de... Per poder entendre una mica... A mi no fa res, eh? No fa res, no. Una miqueta. Bé, doncs l'ambient, doncs... Esclar, ve de molt lluny, eh? Esclar, ve d'abans de la guerra. Jo he viscut la guerra. A Barcelona. Sí, jo he viscut la guerra. Jo he sentit i viscut bombardejos en la meva habitació entrant metralla del primer bombardeig. Per tant, com he viscut? De moltes maneres, extensament. Bé, jo diria que la vida, de totes maneres, si ens posem una miqueta ja en el pla, una miqueta ja transcendent, la vida té molts alts i baixos. I la vida no és de color de rosa. N'hi ha de sí, més amunt, més avall. El que passa que hi ha el balanç de dir què pesa més, el bo o el dolent, i si pesa més el bo, doncs visca. Jo diria que hem viscut doncs en pau. Érem quatre germans, jo, tres germanes i jo, vivíem molt bé, La meva mare va morir molt jove, i això potser li trobava de faltar, però jo això ho haig de dir. Tot això ho vaig dir jo. No, una mica, ens interessa també què es vivia i també com les celebracions, les tradicions també. Tradicions. El tema musical, si ja era present bueno, també. Bueno, sí. Una miqueta aquests bé, records. Les tradicions. Primer tot, jo en aquest cas sempre jo haig de mencionar la guerra. La guerra, esclar, dels 10 als 13 i els 15, perquè hi havia el Franco. Tot això és una nebulosa, a molts alts i baixos, i alguna cosa dramàtica entremig. Per tant, i en el meu temps... I en el meu temps, la música jo encara no la fluïa. Encara no n'hi havia de música a casa. Hi havia afició meva a la música, perquè jo vaig... Bé, ui, és que ara començaré a engegar un rotllo aquí, que... Déu meu.
Jo vaig agafar afició a la música perquè ja la sentia, evidentment, perquè això generalment es porta a sobre. Però la influència la vaig rebre, i això no em canso de dir-ho. Ho dic perquè és una cosa de sentiment, perquè em va gravar molt. Jo vaig anar a un col·legi dels millors del temps de la República. El col·legi Ramon Llull, escola, el grup escolar Ramon Llull, un dels 10, 8 o 10 que va crear i va fabricar l'estructura, un arquitecte que es diu Godall, que era el moviment que hi havia de l'escola catalana en aquell moment. I això era el millor que hi havia a Europa, es deia. I realment, jo, tota la influència que jo vaig rebre, més important que és la Cabal, la familiar i la... I la... Però això val la pena dir-ho? Sí, i tant. Sí? Bé, sí, doncs sí. Això sí que em va marcar. I ho dic perquè és que és impossible d'apartar. Jo quan passo per davant d'aquest col·legi que està a la Diagonal entre Sardell i Marina, que és un gran edifici esgrafiat, molt bonic, amb jardins, i amb un record que tinc que no mencionaré, sinó a l'hora de dinar encara no haurem acabat. Aquest col·legi per mi em va marcar. Civisme, cultura, sensibilitat, art, tot el que vulgueu, i música. Allà vaig descobrir el que jo ja sentia. A casa meva no hi havia tradició musical, no hi havia història. No hi havia història. Una cosa que hi havia era, sí, una afició del meu pare a la música. Això sí, indirectament això també va influir una mica, evidentment. I no solament va influir, sinó que va ajudar que meu pare, ara faré una redundància, m'ajudés molt amb la meva carrera musical aquí. Aleshores, meu pare sí era un aficionat. I havia cantat a l'Orfeó Català dels 17 als 20 anys, però meu pare va morir als 100 anys. No, 99, però és igual. O sigui que... parlo molt lluny. Mireu, veieu aquesta arpa que hi ha aquí? Això és de meu pare. Aquí. És l'arpa, és una distinció d'or, com a veterà. El meu pare va estar molts anys sense fer, per posteriorment va anar a cantar a l'Orfeó. No, no, això en tot cas mirar vosaltres, eh? I bé, sí, ah, perquè es mostri. Sí. Això és una medalla que quan va morir el meu pare va passar a mi, eh? Bé, doncs això li van donar al meu pare. El meu pare era un aficionat. Quan va quedar vidu, va tornar a cantar al feo i va estar fins que va deixar de cantar sense fer cap falta d'assaig. Tu ets director, oi? Sense voler dir això? Sí. Ah, i puntual. Bé, la influència musical em va venir una mica pels meus sentiments espontanis, segurament. La influència del col·legi. La influència del col·legi en tot un sentit genèric. O sigui que jo, si jo tinc un bon record, he tingut altres professors, sobretot en la part d'estudis musicals, tinc molt bon record de professors, però tan sensibles com aquests no. El que jo recordo d'allà, si jo sóc una mica el que sóc, diria que és per aquest col·legi. És curiós això, és important, eh? Exacte. És molt important. Bé, s'ha acabat aquí, això. No, però ens lliga. Sí, és això? I a casa celebràveu el Nadal, les festes? Bé, sí, teníeu... sí, esclar. Cantàveu a casa? No cantàvem, no, perquè no. Però sí, tothom cantava. Però... més o menys, però no. A casa meva, és clar, és que hi ha circumstàncies que marquen i que determinen. I dic, però esclar, si començo per cada detalls, no acabaré mai. La meva mare va morir quan jo tenia 13-14 anys. Ja estava malalta abans de la guerra. Jo, la meva mare, la recordo sempre malalta. Va venir la guerra, més malalta. Va venir els sotracs dels voluntaris, més malalta. A casa, sí, se celebraven els Nadals com tothom. Sí, l'escudella i el pessebre. El pessebre, sí, sempre. És que és una cosa que... bueno, pot ser que sí que hi hagi una família que no posi el pessebre, però... Era lògic. Cantar, encara no cantàvem.
En tot cas, la música la vaig portar jo, i ho dic humilment, eh? La vaig portar jo i potser la vaig encomanar a les meves germanes, que la vaig encomanar perquè els tinguessin afició a la música, però fins aquí. Una germana meva, la més petita, va estudiar música, va arribar una mica endavant, però tampoc vaig aconseguir massa, tampoc. Però cantar, jo diria que vam començar a cantar quan jo començava a dirigir, quan jo començava a estudiar, a partir dels 17 o 18 anys, que és quan jo començava doncs, a despertar-me a dirigir, que jo dirigia de qualsevol manera, eh? però dirigia, i aleshores és això. O sigui, des del punt de vista tradicional, a casa meva no hi ha hagut una tradició marcada. Tradició catalana sí. El meu pare era catalanista, encara que venia de Castella, venia de Lleó, sí. El meu pare era de família de parla castellana, va venir a un any, però amb una família castellana, es va crear amb ambient castellà, però esclar, en aquell moment podia més la força de la majoria de gent catalana amb els que venien, diguem-ne, immigrats, i esclar, el meu pare als 12 anys ja ajudava amb una empresa de camàlics. Eh? I s'anava amb els camàlics que portaven paquets i s'anava a la taverna amb ells i deien 5 de Torreja. I meu pare, doncs... I meu pare, doncs, als 12 anys encara no... Ara, el mi català el tenia. Gràcies a que també en català als 17 anys va entrar al seu català. Però influència va venir a poc a poc. I aleshores, quan hi havia un moment de que podíem haver reformat, esclar, tots els més també em van portar el Romà Llull, en el col·legi. També era de sí, em sembla que era mateix, com si fos d'esquerres. De l'esquerra que... Catalanista. Sí, de l'esquerra, eh? Com si fos d'esquerra, sí, no recordo. No recordo que en aquell temps hi havia, bueno, els contraris, dretes i esquerres catalanes. Les dretes catalanes eren Macià i les esquerres eren Cambó. I sonava una paraula, una frase, sonava. Visca Macià, mori Cambó. Això sonava. I jo, amb les orelles, sentia. Visca Macià, toca el tambor. Jo me'n recordo. Però això abans de la guerra. Visca Macià, toca el tambor. Bé, un exemple. Doncs no, la música a casa meva, la tradició, es va enganxar perquè hi havia una certa disposició, però no va arribar a fons. Sí, vull dir, va anar augmentant en tot cas, però no va néixer de fons. I després de l'escola Ramon Llull, com va continuar el tema, la formació? No, esclar, quan vaig tornar aquí, vam anar fora pels bombardejos, perquè una bomba va caure davant de casa, no va tocar la casa, però va entrar metralla, perquè va ser el primer bombardeig de vaixells dels italians. Uh-huh. El primer. I va matar una bomba i una metralla va caure sobre el meu llit, quan jo no hi era. Tampoc va caure també d'una manera feble. Va caure perquè va entrar a través d'una fusta. Però, esclar, això, la meva mare patia del cor i ens vam anar fora. On vau marxar? Viladecans, aquí mateix. Viladecans, quan Viladecans era un poble de pagesos, només, perquè ara avui és una ciutat macro, eh? Mm-hmm. Però res, en aquell moment devia tenir 1.000 habitants, encara no, i ara en té 80.000 o 100.000. Eh? Doncs vam anar allà. I això doncs, va portar doncs, que ens vam deslligar una mica de Barcelona i de l'ambient. O sigui, allò que dèiem dels alts i baixos que tenen la vida, és clar, i això ho vam viure, jo vaig viure i no ens adonàvem, érem infants, 11 anys, 12 anys, 13 anys, i el Cromo Llull jo després no li vaig tornar, però si hagués tornat no hagués trobat el mateix, perquè ja havien canviat el director, ja, perquè esclar, tot era franquista i molt franquista devia ser-ho en aquest moment, molt, tot canviat, eh? O sigui que el Cromo Llull jo ja el vaig deixar, ara el record és perdurable. Eh?
I a Viladecans hi vau estar un temps llarg? Bé, vam estar un temps i després encara per aquestes coincidències doncs vam llogar una casa que tenia un honor i me'n recordo que hi acabava patates, com un record una miqueta nubulós, eh? Sí, sí. Però vaig després em vam tornar, sí. I quan vau tornar, vau seguir estudiant? Bueno, quan jo vaig tornar, vaig anar estudiant. Vaig estudiar. El meu pare em va guiar per estudiar, o sigui, la orientació a la qüestió administrativa. Comptabilitat, vaig estudiar això, perquè el meu pare tenia un negociet que s'havia fet amb sos i sang i esperava que hi fos després. I després hi vaig ser. I aquí hi ha una mica d'història furiosa. Sí, ho saps tu, més o menys. No. Tu no sabies que jo havia fet d'impressor i d'enquadernador? No. No. Podria sonar, però sí, no. Sí, sí, sí. Bueno, d'aquí vaig bé que el meu pare em va ajudar molt. Però això cal la pena, de posar-ho, això. Era més de passada. Després la tallareu, oi? Bueno, farem. També és important per entendre és que no sé si és important, jo no, ara és una miqueta aquest repàs. Digue-m'ho si m'estic, perquè esclar, jo va sortir. No, però ja hem arribat quasi a l'adolescència i som, Sí, evidentment, evidentment som, sí, sí. Bé, doncs... Sí, perquè ara quants anys tindria el moment que estem? Quin... Això, no, això, jo vaig tornar de Viladecans als 14 anys. Allà, doncs, bé, tinc un record diferent, tinc un record de jugar bales i tantes coses que es feien, aquelles coses que es feien i més en un poble. I un vocabulari també una mica especial del poble, encara que era un poble que sigués a prop, però esclar, en aquest moment estava lluny, perquè anava en carro. Sí, esclar, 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 és que tot això. Bé, doncs al venir aquí, doncs jo vaig començar a estudiar, això sí, quan jo estava en el Ramon Llull, jo vaig demanar a casa per estudiar música, que això s'havia de dir. I aleshores jo tenia 8-9 anys. I en el Ramon Llull em van donar un permís per sortir un quart més d'hora i anar del Ramon Llull fins al Conservatori de Bruc, tac, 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 i allà feia classe. I allà vaig estudiar primer i segon de solfeig. En aquest moment va venir la guerra, em va trencar, vaig deixar d'anar-hi. El meu pare, molt batustament, m'ajudava al solfeig perquè ell en tenia una mica. Però, i jo també en tenia. Doncs, i vaig salvar el tercer curs, el vaig salvar quan vaig tornar a Barcelona. I a partir d'aquí vaig seguir la carrera en el conservatori. I aquí és on comença la meva, diguéssim, descoberta del que és la música. Descoberta i ja la sentia, la música. Després només té... no sé si això és important o important, però recordo que quan la guerra, allà a Viladecans, jo vaig agafar fustes d'un fuster, llistons, i em vaig fer un xilofon. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I bueno, i ara sabeu quina melodia que tocava. Pam, pam, pam. La Internacional. Esclar, era d'aquest moment. O les Barricades. Mm-hmm. Perquè és el que sonava. Clar, clar. Com a música, perquè allà no vaig estudiar música. No, no sé si no, el meu pare ja tenia prou feina per sobreviure. Perquè vam passar fam també, fam, jo vaig passar fam, molta fam, vam passar molta fam, naps, garrofes, sí, sí, i després una anècdota que explico molt, que potser avui ja ho sap, que amb els propietaris, no, amb els fills dels propietaris expropiats, anàvem a robar fruita, en els fruiterars que tenien ells, però robar-la per menjar-la. Ens enfilàvem amb els arbres i menjàvem fruita. I anàvem, sí, sí, ells mateixos, amb els fills, de tot, que ja no eren de figura que no eren d'ells, no?
doncs anàvem i... Bé, això ho recordo com una anècdota. I aquí comença la meva afició a la música. I aquí, doncs, escalant amb els cursos, el solfeig, l'harmonia, el contrapunt, la composició i tot plegat, tot això havia de venir. I entremig, que allà no hi havia, en el conservatori, tu ja ho saps, no hi havia direcció, però a la meva època menys, però res de res, però res. Per tant, això de res no se'n parlava de la guerra, de la direcció. Però jo em reunia amb companys i feien cantar, i dirigia, bé o malament, no sé què, però cantàvem. I sí, aquí sí que ja, en el moment que jo començava a desenvolupar les meves aficions musicals, és quan vam començar el que tu podries dir, el que dieu vosaltres, és la tradició. Perquè ja, aleshores, a partir dels 18, 17, 18, 19 anys, ja anàvem a cantar a pessebres. I ja ballàvem sardanes, ja ballàvem sardanes també, i altres coses similars. O sigui que, sobretot, pessebre segur, sardanes molt, malgrat doncs, que no érem massa ben vist en aquest moment encara. Primer sí, després no, després hi havia els concerts que hi havia de sardanes. Tu saps una... Sabeu, no sé si sabeu una anècdota, permetien fer concerts de sardanes. Parlo dels 18-19 anys. Un coble, eh? Un coble, sí. Esclar, a Sant Espina, prohibidíssima. I qualsevol cosa, tipus polític, encara més. Però tu coneixes la sardana Juny. Doncs la sardana Juny, no sé si ho has viscut tu, jo sí. No una vegada, sinó moltes vegades. És una la sardana Juny té un trem. Això té un... i amb trompeta, això. Gairebé és un himne, això. Gairebé és un himne, doncs èpic. Bé, doncs... tocaven aquesta sardana i tot el públic... s'aixecava. Clar. Per què? Perquè ho consideraven un himne, perquè és el que es podia sentir en aquest moment, per això és cert, no una vegada, sinó més d'una. I hi havia unes butaques, que ja ho sabíem nosaltres, que hi havia, hi eren els quatre secretes, policies secretes en Franco, a la Guaita, que no passessin coses, que havia passat per la censura, perquè els programes passaven per la censura, censuraven la lletra, censuraven el significat de la música, i moltes vegades, doncs, fora, i han sortit, bueno, ja sabeu que han sortit llibres ara actualment, explicant o què censuraven i què no censuraven. Sí, sí, sí. Doncs això era molt freqüent. Però esclar, i els dèiem allà baix, aquests senyors també venien als concerts de música sinfònica i els de música sinfònica se dormien. Però els de sardanes no. Els sardanes eren allà escoltant. I aquests senyors veien que tot el públic s'aixecava, però esclar, no poden posar ningú a la presó, no poden agafar una... perquè una persona s'aixeca. I sobretot si són 2.000 persones a la vegada. No. I bueno, això va passar durant fins que es va acabar, no sé, devia venir hi un altre moment que devien alliberar alguna cosa d'aquestes. Bé, i això era molt freqüent. Bé, no sé. I ells s'aixecaven també? Sí, jo també. No. Perquè cantarien molts i no s'aixecaven. Doncs potser cantarien. Sí, potser cantarien, perquè no és la primera vegada que algú no s'aixeca quan una cosa no li agrada. En política i no en política. En política i en ideologia del que sigui, hi ha algú que no s'aixeca. Jo he vist... Home, jo he vist amb els segadors que algú no s'aixeca. Per ignorància o per mala fe. Però jo crec que un himne és sagrat. Sigui el que sigui, és sagrat, i un himne s'ha d'aixecar. Res més, és així. Encara que l'himne no sigui el meu. Si ja sigui gent que s'aixeca, doncs aixeca't. Sigues educat. Doncs jo ho he viscut, això, amb segadors, gent que s'assegura. Potser alguns per ignorància, n'hi ha molta gent ignorant encara aquí, al nostre país, Perquè, és clar, la immigració, i no vaig contra els immigrants, Jo això, per mi, que consti, els immigrants no tenen cap culpa. Però sí que va tenir culpa, doncs, la massificació
d'immigrants que alguns encara no entenen el català. Però que no entenen ni l'esperit del català. I no els hi donen ocupaments. És així. És així. També hi ha molts immigrants que en aquest moment tant que són catalans com nosaltres. També és veritat. Vull dir que no tot és així. Però és cert que molts immigrants no. Inclús si parles amb alguns dels immigrants actuals, d'alguns d'aquests llocs, aquests guetos que hi ha, alguns encara, jo no entenen encara el gir polític que té Catalunya. No entenen. No, és que ni... Com ho dice? Bé, doncs, esclar, això tampoc es pot parlar en qualsevol moment sense conèixer les persones, però esclar, vull venir de... Ja m'entenem, oi que sí? Veig que vostè lliga molt, o com a mínim ha sortit molt ràpid a la conversa, diguéssim, la feina dins del món de la música amb la situació política actual que és... Sempre. Des de... Per influència del meu pare, malgrat que venia de Lleó i del País Basc, jo només vaig conèixer la meva àvia. Era basca i no entenia ni el castellà ni el català, parlava basc només. Imagineu-vos. Però a casa meva, sempre, hi havia l'esperit catalanista, sempre hi va per l'altre. Sempre. El pare llegia el diari La Publicitat, que era el diari d'esquerres d'aquell moment. Va aprendre el català molt bé. Li agradava tot el que era. O sigui, proporcionalment, li agradava el mateix que em podria agradar a mi ara. Però en proporció, a la seva edat, als seus orígens i al moment que va viure. Però sí, a casa, i a més el meu pare ens ensenyava, sí, els castellanismes ens els esmenava sempre, ens rectificava. Però ell era d'origen castellà i de tant en tant se li escapava alguna essa sorda o algun castellanisme involuntari perquè ell no ho volia. I nosaltres li dèiem, això ja era més grans, això ja quan ja era major d'edat, li dèiem al pare, pare, li dèiem de vostè, això no, esclar, és que vostè és de Madrid, va néixer a Madrid, i, bueno. Bueno, bé, és això, no, el pare era català absolut. Però, esclar. I això, el cant coral, com vas començar, doncs? Perquè dius que ho reuníem uns quants joves, doncs, tu diries... Cant coral, sí que... Vas portar per la direcció... Cant coral, no, el cant coral és vocacional, això sí que t'ho dic. Però quan tampoc jo... hi havia una tradició popular en aquest moment... No, a casa meva, a casa meva, el meu pare va anar a cantar l'Orfeo Català per inèrcia. Potser perquè, doncs, algú li diu, mira, hi ha un orfeo que canten. I va estar dels 17 als 20, i prou. Per la feina també, perquè havia de treballar. Bé, però no hi havia afició al cant coral, no n'hi havia. No, gens, però zero, i els meus antecedents encara menys. No. Ni jo coneixia, ni jo sabia... Jo era un ignorant perfecte. Sí, va sortir. Jo no coneixia ni el repertori. Sí, jo sabia la Riera, el Noi de la Mare, totes les cançons populars que m'ensenyaven el Romà Llull. O sigui, i que allà cantàvem a l'unissó. Harmònicament, no. No arribava allà de Roma Llull d'haver-hi una coral. Però sí, des del punt de vista de musical, sí. I me'n recordo encara, és curiós, encara me'n recordo la senyoreta Isabel, que és professora de música. I ja en el Roma Llull encara hi ha una sala auditori, en petit, però auditori, però gran, però en proporció al que és una escola, a les golfes, amb un estacionat molt maco, que no es diu estacionat de català, no sé què es diu, però una delícia. Hi havia de tot d'allà, i música, doncs aquesta. I hi havia un professor, que jo el recordo moltíssim, no recordo el nom també, d'alguns altres encara me'n recordo també alguns, a vegades deia Josep Vallespí, que era músic,
feien rítmica, en fi, des del punt de vista, diguéssim, d'una formació sensibilitat musical, el que volguessis. Aleshores, aquí sí que em va, això sí que em va a mi impactar. Mm-hmm. Això em va marcar, o sigui, a més a més, em va ajudar. Em va ajudar. I la part coral jo no sabia res de res. Et diré una cosa. Quan jo vaig formar, i és una mitja confessió, no, un comentari. Quan jo vaig començar a dirigir, perquè en el conservatori ens van ensenyar molta música, però en aquell temps no ens van ensenyar interpretació coral. No, fem música. Ah, sí, jo sabia molta música, però quan vaig sortir del conservatori, i no el critico, el conservatori, perquè tinc un record molt bo de com em van ensenyar. El piano, vaig estudiar l'oboè, també. Ara ve una assistenta. I ara passarà per aquí, li direm que sigui discreta i tot plegat. Ara obrirà. No, ella obre perquè té claus. Va, això vol dir que ara arribo. Vol dir que ara arribo. Després jo vaig dir que avui tindria una invasió, jo. Ella ja ho sap, però ara n'hi ha alerta, l'ajudareu a passar. No obre, eh? Què? No, està baix. Truca sí. Baix. No, ella obrirà, ja entrarà. Bé, doncs, què deia jo que estava dient? Va sortir al conservatori, sí, no hi havia bé, cap coral, però... mitja confessió. Sí. Sí. Doncs jo, esclar, vaig triar un programa del que ja començava a agradar-me a mi. Mm-hmm. Perquè, clar, en aquella època no hi havia ni discos, i si hi havia, se'ls havies anat a l'estranger, jo encara no anava a l'estranger, mm-hmm. No hi anava. Tampoc hi havia tradició familiar d'anar a l'estranger. Qüestions del que sigui, però no anava a l'estranger. Vaig tenir un programa que a mi em va agradar i vaig posar entremig l'Ave Maria de Victòria. Però l'Ave Maria de Victòria mai l'havia sentida. Mm-hmm. No tenia discos tampoc. I jo què em faig d'això? Innombrós, mm-hmm. Em va servir durant molt temps, encara que d'una manera bastant escassa, perquè no servia de gaire econòmicament. Els vuit aquí, i amb la mateixa formació, més o menys, els vuit a zona, amb època de fa un any o dos. Un any o dos. O tres, sí. És això, són joves aquí encara, eh? Sí, bueno, més de quatre, no, més de quatre no. No, més de quatre no. No, quatre màxim. Sí, el que passa és que estan molt rellers. Bueno, doncs és això. Doncs l'any 50 jo vaig formar aquest, el Cor Madrigal. Però aquesta diu 1 de juliol. 1 de juliol era el dia del que vam fer el primer concert. Ens vam fundar d'una manera formal els anys 50, l'1 de juliol. I l'1 de juliol de l'any següent vam fer el primer concert. Però és que tot això... no és perquè sigui el Cor Madrigal. Aquí hi havia ja, i aquí hi ha els que eren, que només quedem tres. I us coneixíeu ja, o d'on veníeu els que vau formar? Ai, sí. Ja havíeu tingut... bastants, sí, tots no. Això no queda gravat, segurament, oi? No, torno a repetir, sisplau. Sí. Bé, sí, que parlàveu de l'any 50... Sí, jo, en les meves dèries corals, era formar un cor. I un cor limitat, petit. En aquell moment hi havia l'orfeonisme encara, mm-hmm. I que venia de claver, que eren doncs, masses, tal molt bé, però jo tenia un cor de cambra. Mm-hmm. I això jo no tenia tradició, però el tenia aquí al camp. I vaig crear aquest grupet, que una majoria eren família, i alguns quants, i pocs més amics. Mm-hmm. Formació musical, alguns molt i la majoria gens. Allò que dèiem. Començar. Yeah. Començar. Però aquí, junt amb això, i això lliga amb una mica amb la vostra especialitat popular o tradicional,
jo aquí pensava molt al país. Pensava molt al país. Però absolutament. Sí, això sí, fer música. I aleshores també deia en un escrit que en aquest moment jo el subscric, un escrit des fa, des de l'any 50, o sigui, inclús que jo el vaig concebre abans de l'any 50, abans que el vaig, ja el portava aquí. I això sí que n'estic, en aquest moment, no és que n'estigui satisfet ni cofoi, no, però dic, no, no, això és el que jo penso en aquest moment. Vaig posar sobre una cosa, una frase que no és meva, no sé d'on l'he tret, segurament l'he tret d'algú més. Tot es dona per un ideal. Això és copiat. Ja està. Tot es dona per un ideal. Això ho intitulava. I després deia, doncs això, que fèiem aquest cor per cantar bé, però no millor que un altre, sinó de la millor manera que nosaltres poguéssim. Perquè jo... Hi ha una cosa que he intentat sempre. No es tracta de ser millor que aquell, sinó millor que tu mateix. I això sí que ho deia. I per què millor que... I per, doncs, per millorar el nostre país, la nostra cultura... Bé, venia a dir això. O sigui, venia a... Subscric el que vosaltres esteu ara treballant per millorar el país. Com? Culturalment. La música és art, l'art és cultura. No em diguis si jo era transcendent en aquest moment, perquè jo ni era un home molt format per poder fer conferències filosòfiques sobre la música, sobre tot això, no. Però eren els meus sentiments. Ara, esclar, ara, esclar, amb el temps, l'experiència, doncs, sí, et dona coneixements i et dona seguretat en molts conceptes que un sent. Jo en aquest moment m'atreveixo a dir, no, això no és que sigui, és així perquè jo ho penso, però jo ho penso així i no renuncio. Que no és el mateix que digui, jo tinc la raó, no tinc la raó jo, però jo això ho penso i d'això no renuncio. I això el que ho dona? Això ho dona l'experiència. I després una cosa que tu ja saps que això tu ja ho has fet tu, perquè ho fa qualsevol persona que ha anat pujant de nivell, és l'inquietud d'anar estudiant a cada moment. Aprenent de qui sigui i del que sigui. Bé, pregunteu coses, va. No, no, però són reflexions interessants les que esteu fent. No, són... I del cor Madrigal, si ens pots explicar una mica com va... Oh, doncs el cor Madrigal... En aquell moment, què hi havia com a coral, a part de l'Orfeó català, el Fedrecinenc, la coral Sant Jordi, sí, no? Sí, sí, una sí, mica... sí. Anem a mirar per blocs, cosa que jo he explicat moltes vegades i que tu et saps de memòria, eh? Vull dir que no t'explicaré res de nou. Catalunya té una base. Sempre hi ha... Bueno, allà on hi ha l'home hi ha la seva obra. I això és indiscutible. I èpoques de la història d'un país, amb un aspecte, amb un altre, amb el que sigui, sempre hi ha hagut un home. Jo estiuejo a Castellterçol i Prat de la Riba va néixer i va morir a Castellterçol. Aquest home va ser un gran home. Va construir bases escrites de cultura, de coneixements, i d'acabar per i només va morir, només va viure 50 anys. Aquests són grans homes, que ens ha posat, i són aquí i fan aquesta feina, i com aquest n'hi ha molts. Allà hi ha l'home i hi ha la seva obra. On hi ha la seva obra? Això és una veïna que quan entra sembla que entessin a casa, i quan jo entro a casa sembla que entri a casa seva. Jo, de tant en tant, se me'n va la idea que estic parlant. Doncs, sí, hi ha la seva obra. Però jo anava darrere d'una cosa. Castellterçol, Prat de la Riba... Sí, no, bueno, no, com a tema de connexió amb l'exemple. Mm-hmm. Bé, no, això mateix.
Aleshores, aquí, què va passar a Catalunya? A mig any, a mig segle XIX, doncs, va sortir el senyor Clavé. El Clavé, aquell home que tocava la guitarra, que era de tot, polític, esperit catalanista, esperit socialista, esperit de donació. Va viure molt, va ser feliç, va ser infeliç, va ser de tot. Però aquell home tenia la dèria aquesta. Clar, doncs allò, sense voler aquell home, no se'n va donar. Ho va fer, però no es va donar del que faria després en la meva època. Va crear una base i un punt de partida. Aquest és en Clavé. Amb com? Com diem en català, una amb una sabata i una espardenya. Venint de la base. Això és conegut de què va treure els homes de la taverna. Això ja és una cosa ja que és una realitat. Les dones a casa, rentant roba, fregant i cuidant els nens. Però és el que hi havia en aquell moment. Els homes van anar a cantar i va crear un ambient tremendo que hi havia en l'època d'ell, en un barri, més aviat del barri que diguéssim de Barcelona Vella, hi havia teatres que feien sarsueles. Els concerts es feien a partir de... Asseieu-vos bé, de les 5 de la matinada. 6, 7, 8. Sí, feien concerts. Sí. Feien concerts. Hi havia concerts, teatres, sarsueles, coses, vodevills, el que vulgueu. Però hi havia una efervescència d'una cosa que naixia així. Com? Doncs no se sap. I aquesta era la virtut de Clavé. Aleshores, com totes les coses van evolucionant, cantaven bé, però sempre es pot cantar millor. Inclús que els que canten millor, inclús que aquells que canten encara que cantaran millor, inclús que... perquè la perfecció no existeix. I com que existeix, sempre és clar, sempre es pot cantar millor i sempre hi ha ideals per superar un altre ideal. És com anar darrere de la pastanaga. Doncs, en aquest cas, qui va ser aquest home? Millet. L'home i l'obra. Clar, també un altre clarivident i també basat sempre per l'amor al país, la situació d'en Clavé era més socialista que no pas de país, encara que també pensàvem al país, però encara no, això encara no havia nascut, encara hi havia influència del segle XIX, segle XVIII encara, venint del segle XVIII, clar, venint del XVIII encara hi havia influència i encara no hi havia massa assentament d'aquest esperit. Ara, Millet ja és diferent. Millet ja també doncs, instaura el catalanisme i els escrits del Millet, tu saps que hi ha no? Uns escrits molt importants, com se diu això, ho saps, oi? Hi ha uns escrits molt importants d'ell, que són bàsics, que algunes coses diries, ah sí, esclar, això és clar, i això en aquella època encara, Doncs Millet puja de nivell i crea el Feu Català. Un Orfeo Català que va arribar a cantar molt bé, però si comparéssim l'Orfeo Català d'aquell moment amb els cors d'ara, diríem que és com si comparéssim el Barça d'avui amb el Barça del principi de segle. Els d'avui els esbandirien. Per què? Perquè el món evoluciona i tendeix a millorar. I amb això jo estic d'acord. Tendeix a millorar. El món millora. Que està malament? Si el gènere humà no millora, el món estarà igual sempre. Sempre hi haurà això que estem queixant-nos, que si guerres, que si coses brutals, que tot el que estem dient ara. Quan llegeixes les coses que passen, penses, per què passa això? Sí, però en canvi també hi ha coses bones. Bé, doncs, Millet. Què va fer Millet? Va pujar un esglaó molt alt.
i en el temps, en el seu temps, l'Orfeo Català era un dels millors cors del món. Clar, suficientment, perquè doncs tingui un valor tremendo. Clar, les gravacions que tenim de l'Orfeo Català, hi ha un aspecte que és la moda de cantar d'aquest temps, perquè també el món també té modes. Es canta d'aquella manera perquè doncs, hi ha unes escoles que prevaleixen, que influeixen, però també hi ha les gravacions d'aquella època, perquè quan sents una gravació d'aquella època per un gran artista, també sents, home, també hi ha dius, esclar, els mitjans tècnics no eren... Però en aquell moment era el millor del món, entre els millors del món, entre els millors. Bé, aleshores hi ha la guerra. La guerra és una etapa que trenca moltes coses, i a Catalunya no cal dir-ho. Ens van fer retrocedir 50 anys. Va crear drames, no solament a Catalunya, sinó a tot Espanya. Les enveges humanes, personals, es van venjar els blancs contra els que no eren blancs i els que no eren blancs contra els blancs. Va haver-hi les venjances, que un denunciava l'altre, clar, que li tallaven el coll. Van passar coses en un cantó, aquí van passar moltes. A l'altre cantó també. També, també. I aquí, doncs no cal dir-ho, ja ho sabem. Però tot això va ser un retrocés de la cultura catalana. L'esperit Ramon Llull, per dir-ho d'una manera, i de totes les escoles que hi havia en aquell moment, va desaparèixer. Allà van posar un director castellà i tot arriba a Franco, arriba a Espanya. No tinc aquí, no m'he preparat massa. Tinc un llibre de solfeig, que tu no l'has passat, que era un llibre que vam fer, el deien Alfonso. Alfonso va ser un professor del conservatori que tu ja no vas viure. Que era en català, tot era en català. Inclús les indicacions de matís. I es va continuar venent i jo vaig haver de passar estudiant, que es passava al tercer curs. Ja hi havia les claus, a diferents claus. I tot plegat. Però tota paraula, que a dintre, tota paraula que digues, modat, creixent, expressiu, el que sigui. Arriba a Espanya, el tinc, en aquest moment no sé el tinc, però ens ho podria mostrar. Arriba a Espanya, tot, res es va deixar, totes les pàgines, això de l'editorial Boaló, que era el que ho editava. Per tant, l'editorial van entrar i dir, donin tot això i els dic, o ho facin tu vostès o ho fem nosaltres. Bé, és un no dic, ja no em sorprèn res avui dia, perquè van passar coses pitjors, però ho dic com a curiositat. I, esclar, bitllet. Aleshores, esclar, aquí es trenca, l'Orfeo Català suspès. Només permetien fer assaig. Suspès, no podia actuar. Alguns, els que podien actuar, són els que van fer alguna cosa que jo no critico, però jo no ho vaig acceptar, que és un tema també a comentar, potser. Com que és particular, potser no caldria, però per situar una mica l'època, sí. Madrigal, quan estàvem assajant, un dia a casa meva, assajàvem a casa meva, en pocs, i van venir tot, la policia. Oh! Vostès, què fan aquí? Cantem? Què canten? Cantons en català? Home, sí. I en castellà no canten? Home, sí. La música és universal. Sí, però cantem, sí. Diu, i vostès, a veure, documentació, vostès són associats? I ho havíem demanat per ser associats nosaltres, i no ens contestaven. Tinc el document també, El tinc. Però no ens contestaven.
Bé, oh, doncs han contestat. Diuen, no, no, vostès no poden actuar. No, no, vostès no es poden reunir. 15 o 12 persones es poden reunir sense... Érem, doncs, 14 o 15. No, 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 ja no, jo no em faig... A mi ja no m'impressiona això, això és història, eh? Són experiències, això. Vinga vostè a la comissaria ara i ja parlarem d'això. 24 hores vaig estar a la comissaria, jo. Com que, esclar, pobrets de mi i pobrets d'ells. Escolta, què fan aquest gent? No va passar res, però no podíem actuar. Aleshores, home, nosaltres hem d'actuar. Aleshores, què vam fer? Em vaig canviar de nom. Durant 2 anys vaig estar cantant amb el nom de Coral Segle XV. Això consta en una espècie de recull de records meus que faré i que faig. Això constarà, naturalment, i consta. Amb aquest Coral Segle XV vam anar a l'únic concurs que hem anat. No, n'hem anat a 2. A l'Ametlla del Vallès, a casa dels Millet, però no del gànster, sinó del pare dels gànsters, que el pare del gànster no era un gànster, perquè va ser president de lo que és avui la FASEC. Tu saps això, la història d'això? No. Ve un procés... La FASEC va trigar també per qüestió política a ser FASEC. Va començar a ser secretariat de l'Orfeu de Catalunya, però abans que va ser... Depenia de la revista musical catalana, de la revista de l'Orfeu Català. Depenia així per fer una aquella trampa. I en aquell moment el president era un home abrandat, catalanista i incorrupte. El seu fill no. Però és que els confonen. Inclús confonen el Millet gànster, que jo defineixo, amb el Millet fundador. El Millet fundador era un musical. No tenen massa proximitat de sang. Venen de cosins tercers o quarts. El Millet fundador era pobre. Els Millets, que jo, aquest anterior, el pare del gànster, era terratinent de l'Ametlla del Vallès. I allà feia concursos musicals. Un dia vaig anar a un concurs i vaig veure que un cor guanyava un premi i un altre no, i un altre tampoc. Dic, aquí si vinc jo, el segon potser jo podré tenir. Perquè el primer m'ha agradat molt. I, bueno, ens hi vam apuntar. Vam anar-hi i vam guanyar el primer premi. És història, no és cap orgull ni cap... No, això ara crec que es pot... Jo no ho explicava abans, això. Però ara ho puc explicar, perquè tu, quan jo era petitet, era dolent i bo, i tot, i feia entre malintures, doncs ja està. Es pot explicar. Bé, doncs, aquest Millet també va fer molt. Aleshores, després de Millet vam venir, doncs, a això. Quan jo vaig començar el cor medical, no tenia... Només sabia que existia... Feia poc temps, perquè el Sant Jordi ens portava 2 o 3 anys. La capella clàssica polifònica, més, perquè venia de la guerra, de mans de la guerra. A part que en Ribó era francès, de nacionalitat, per una qüestió familiar, d'haver nascut allà, encara que era català del tot. Però era francès i per tant va passar aquí la guerra, tot tranquil·let, inclús en moment d'anar al servei militar, no hi va anar, naturalment. I ell ja tenia un cor de cambra en aquell moment. Per tant, quan va començar la guerra, va continuar amb un cor de cambra. A part que ell ja tenia una formació, tenia 10 anys més que jo, tenia una formació superior avançada que jo, i molt, molt, i molt important, violinista, compositor, bé, molt bé. I sobretot en Ribó, jo em vaig emmirallar amb en Ribó. Jo m'emmirallava amb en Ribó. Deia, com aquest. Va fer una passió segons Sant Mateu, que jo a mi encara la bava, i jo ja en aquell moment ja festejava el que va ser el meu muller, i jo ja deia, com aquest. Bé, aleshores, Ribó, Coral Sant Jordi, després,
I jo després, amb una certa proximitat, perquè va ser després de la guerra, doncs anàvem despuntant. Nosaltres anàvem cantant cada vegada millor i em deien, canteu bé, canteu bé. Ah, molt bé, és que cantem abans, millor que abans, magnífic. Aneu cantant bé. I això, d'una manera espontània, ens va aproximar i vam començar a estar junts. Al principi amb el senyor Ribó, jo hi deia vostè, i ell també, i inclús amb en Martorell, amb el Liol. Després un dia, com que cantàvem tots d'una manera similar, érem cor de cambra tot, tots ja teníem cor de cambra, ens vam fer una proposició de fer una producció important. Això que ara fan els cors, que perquè ara hi ha més, però ara és un altre món. Ara, nosaltres vam començar amb una sabata i una espardenya i continuàvem amb una sabata i una espardenya, però anàvem pujant. I a partir d'aquí, aquests tres cors es van unir, no es van unir, s'unien quan els hi proposaven. I així vam fer moltes produccions, passions, cantates, Mendelssohn, vam estrenar l'Atlàntida, a Liceu i a Cádiz. Bé, moltes coses, més, i misses, grans directors, que això també ens donava majoria d'edat, perquè nosaltres érem dirigits per grans directors i això també ens anava fent pujar de qualitat. Podria dir noms, no ho trobo recordant, un Scherchen que hi havia a Bobó, Fritz Wengler, Comissiona, bé, noms d'aquella època molt bons. En aquest moment aquests potser serien antiquats, perquè és clar, la música amb 10 anys avui dia, la interpretació de la música canvia, amb 10 anys. Amb 10 anys fan unes altres coses. I això va ser comentable, això és una cosa que s'ha de comentar, perquè va ser una etapa. Tu em dius, qui va ser la primera? Clavé. Millet. I nosaltres? A partir de nosaltres hi ha hagut èpoques més bones, no, anant millorant tot. Aleshores també, aleshores la cultura t'ha millorat, estem parlant de cultura, i si diem popular, no diem-ne popular, perquè tu ja un dia et vaig dir que jo dels cors no en dic cultura popular, perquè esclar, quan cantem Bach, cantem cultura popular, home no. Però quan cantem potser l'Ei de la Mare, o qualsevol cançó popular, sí, és cultura bona, doncs cantem una cosa i una altra. Ara, però no, nosaltres hem cantat obres importantíssimes i encara continuen, el cant coral encara continua. Per tant, jo de dir cultura popular, que estigui inclosos absolutament a la cultura popular, jo dic, em sembla que no. Però vaja, és igual, no té massa importància. Aleshores, hi ha una segona etapa, que aquesta és indefinida, perquè ve amb el temps. La cultura s'obté des del moment que es diu anem a millorar, i aquí, a Catalunya, inclús a Espanya, hi ha hagut moviments, cosa que ara han anat enrere, gràcies a aquell senyor que es deia Bert, que encara se'n diu. Ha anat enrere, però va anar endavant, i ara es conserva, no va endavant, ara no va massa endavant, però es conserva. Però amb el temps que es va començar a anar millor, fins que hem arribat a la creació d'escoles de música, normes d'escoles, orquestres, des de quan hi havia una orquestra a cada escola de música? Des de quan es podien fer orquestres de qualsevol cos, de qualsevol grupet? Des de quan? L'altre dia va haver-hi una reunió familiar meva i amb uns quants dels meus nets ja van fer una mitja orquestra. Però per què? Perquè hi ha una acadèmia, s'estudia, hi ha la corrent que influeix d'estudiar música, que informa, hi ha l'ESMUC, que no és un exemple de... Bueno, totes les coses no són perfectes. I moltes coses podríem trobar imperfeccions,
Però sí, entre la imperfecció i el bo d'una idea i d'una realització, em quedo amb les boques encara. I els conservadors han millorat, els professorats també han millorat, han vingut professors de l'estranger, que no són la nostra salvació sempre, perquè també tenim bons professors aquí, no tot està amb la salvació de fora. I això també ha fet pujar el nivell. Això també s'ha de considerar com una etapa, no sé si de la música popular, però en general sí. Genèricament, d'una manera general, la cultura ha millorat, la gent està més preparada. Sí, doncs hi ha una part... I què vols més? A part del creixement, diguem, en qualitat, també hi ha un creixement en quantitat, que una funció social, no? És que de la quantitat en surt la qualitat. Perquè ara hi ha corals a tot tipus de... Bé, sí, ara anem... Jo parlava en general de música. Aleshores, això, aplicat als corals, encara hi ha corals que són elementals, però i què? I seran tota la vida. A part de què? Tothom té dret a cantar. Això. Inclús persones que canten, que no està bé dir que canten malament, perquè els hi fas un mal favor, que no canten com algú que hi entén diu, ai, ai, com canten. Oi que s'ho passen bé? I canten? Doncs a mi algú això, aquest criteri meu, algú s'escandalitza. Manel, tu vas a sentir aquestes corals? Sí. Per respecte. Perquè aquestes corals, si no canten bé, alguna vegada també és pel director. Perquè quan jo pregunto, jo canto amb una coral, el primer que pregunto, qui us dirigeix? Jo asseguro que hi ha algun director, que això passa amb totes les matèries, perquè en la pedagogia, general, genèrica, d'anar a col·legi, hi ha molta gent dolenta ensenyant, que no té talla, i això fa mal forma l'alumnat. Doncs en música passa igual. Si amb una coral hi ha un director que proporcionalment en sap menys que els cantaires, perquè potser el cantaire sap una mica més que el director, però amb la responsabilitat que ha de tenir un director, no en sap més. Al contrari, els fa molt bé. I això tu ja ho saps. Ara, tothom té dret a cantar, i està molt bé, sí, i a tots els nivells, però ara hi ha moltes més corals, hi ha més consciència coral, tenim una federació que, déu-n'hi-do... Aquí ho hi ha una... Home, sí... Com ho veus, això? Federació, moviment coral... veus que a nivell institucional l'organització del cant coral a Catalunya està ben... Jo sí, orientada. Jo que sí, i millor que mai. Sempre es pot millorar, però hi ha més coses que canten millor que abans. O sigui, tots han anat pujant, un o dos o tres o quatre graus. I ara es canta molt millor. O sigui, ara també, com tota l'evolució, el que passa, com amb totes les coses, els directors són més bons també, tot ve d'aquí també. Hi ha hagut formació de directors, molta formació de directors, molta, que dona resultats al cap de 10 anys, cada 10 anys, doncs va millor. Que amb això també hi heu participat. Com? També heu estat formador de directors. Doncs sí, potser una activitat paral·lela a la direcció. I això perquè a mi m'agradava molt, Jo m'he dedicat molt, molt. Per vocació també, I ara no ho faig, perquè ja no és el que a mi no toca, ja no és el meu. A part que hi ha gent jove que ho fa molt bé. Però no dono consells si no me'ls demanen, però si me'ls demanen, responc. No sé si era Sèneca, em sembla que era Sèneca, que deia, no donis consells a aquells que no te'ls demana. Ara, si veus que una persona que és receptiva, i veus que li pots donar algun consell sempre positiu... De tota manera te'ls demanen, eh?
perquè a més hi ha una cosa, Manel, que tu vas molt a veure, com deies ara, qualsevol tipus de coral, que... És que és el mateix. Però a més segueixes molt els joves. Sí, perquè és que tot això és dintre de la vocació. M'agrada veure evolucionar la gent jove que no conec. Quan em diuen, hi ha un que fa molt bé, hi ha un nom que sona molt, que sonava molt per mi, però ja el coneixia molta gent, jo no, a Sant Cugat, que és l'Oriol Castanyer. Saps qui és? Sí, però no conec. Doncs, val la pena. Esclar, i qui val la pena? El cor que canta amb ell. Esclar. Bon jorn. Esclar. I em parlava molt bé de l'Oriol Castanyer i jo ni el coneixia. I ja feia 2 o 3 anys i dic, haig d'anar a veure. Ja vaig anar a Sabadell perquè vaig enganxar-me. No, una de les persones que em vaig dir, escolta, jo vaig a... Sí, una de les directors que dirigeix la nostra agrupació, cors de la nostra agrupació, la Júlia Cessé, saps qui és? Sí. Doncs, diu, jo hi vaig a Sabadell. Diu, dic, escolta, podria anar amb el teu cotxe? Diu, home, jo és que hi aniria amb tren. I dic, escolta, anem-hi junts amb el teu cotxe. I sí, sí. I vaig anar a sentir, vaig anar a conèixer l'Oriol Castanyer. I a més veure dirigir un xicot de Sabadell, que havia estudiat cant amb la meva filla, amb l'Elisenda, i que s'ha vingut director. I tampoc l'havia sentit mai, no l'havia vist mai. Doncs també una gran sorpresa, també. Sí, sí, i a mi, per això tot això, gairebé em dóna vida, això. Clar. Perquè m'omple el meu temps. Clar. Jo vaig a concerts, un tant per cent de concerts doncs és un 80% corals i els altres coses que també m'interessen, però com que tampoc tinc temps d'anar a tots els concerts, si em perdo un d'orquestra, doncs també m'agraden, però sobretot els populars. I aquesta gent doncs també fa cultura popular, esclar, evidentment. Jo no sé si he dit coses inútils. Però de vegades fa més versions de cançons populars, no? Hi ha més compositors que agafen. Ah, sí? La federació ara hi ha una col·lecció de... Sí, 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 sí. Enorme. I es van descobrint coses a partir de l'obra del cançoner popular de Catalunya i coses desconegudes. Sí, tu has arribat a tenir el llibre del Madrigal? El llibre del Madrigal? El? No arriba a ser el llibre, perquè el vam fer fa 25 anys. Per tant, han passat més de 25 anys. De partitures, sí, sí, sí. Clar. Aquest amb partitures, aquest que hi ha Nadales. Sí, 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 la llibre del cor Madrigal, sí. Doncs això és una cosa que continuem fent. Sí, sí, sí. Cada any, sense voler, doncs, jo he entrat en la cultura popular. Clar. Això mateix, aquesta pregunta m'has de dir, doncs sí. Doncs sí, això mateix. A partir del moment, vaig dir, farem editarem una cançó cada any encarregada amb un compositor. Els primers anys no van ser encarregades, perquè va ser una cosa improvisada, però a partir del segon o el tercer any ja vam encarregar una cançó especial amb un dibuix especial que anàvem a fer amb col·lecció. I quan va fer 25 anys, que no van haver-hi 25 partitures, perquè ho vam començar a partir d'un moment determinat, era el 25è o el 50. Bueno, ja no me'n recordo, però n'hi havien bastantes de cançons. Això ho vam editar, amb un petit historial del cor Madrigal, que ho va fer el Pere Artís. Pere Artís, que em va demanar la documentació, jo li vaig donar, i ell va construir una cosa que ho va fer molt ben fet. Ho feia molt ben fet. Bé, doncs, això. Sí, i la FASEC és una federació molt seriosa. Abans hi havia la... No sé què dels orfeons. Recordes tu? Sí, sí. La SOC? No, la SOC és posterior. Posterior. Secretariat d'Orfeons de Catalunya era una sortida a tenir permís oficial. Sí. No, d'aquestes parlaria moltes històries. El SOC, que era Secretariat d'Orfeons de Catalunya, que estava inclòs dintre de l'Orfeó Català, però que també se miraven malament, vull dir que també ens miraven malament. No,
la Germana dels Orfeons, que és la històrica federació de corals de ja heu de marxar allà. No, no, vaig controlant el temps. Sí. De, ara sí que vaig veure l'aigua jo. Potser he dit coses que no necessitàveu i m'he deixat de dir coses. No. En tot cas, jo hi ha l'aspecte quan heu fet aquesta evolució de com ha anat, quan hi va amb els ajuntaments, l'arribada de democràcia, quin canvi més gran hi va haver amb aquesta recuperació? Ah, si es va notar... la democràcia de l'any 70 i pico, sí, no? Sí, 79. No, sí. No vaig fer. No va notar una... No va notar. Home, sí. Sí, sí, la democràcia... Bueno, canvi absolut, allò dir, com el... com el Toro de Ser i el mur de Berlín, allò que ens va... Van dir, ah, un dia per l'altre ja no hi ha el mur de Berlín, ja. Ja, eh? I quan va haver-hi, sí, quan va haver-hi el començament de la casa, hi ha una cosa que ens va... Sí. Esclar, vam poder obrir-nos a les nostres tradicions. Obrir-nos, però no automàticament, no de seguida. El que passa és que cada de seguida ja ho van començar, podíem parlar més en català, podíem expressar-ho més en català, cosa que ha vingut, però que hi havia sempre encara, i encara bé. Eh? Avui he llegit el diari, que sabeu que ho heu llegit vosaltres, que ha fet una llei que en els estudis, exàmens d'advocacia, es diu advocacia, no? Ho he ben dit? Sí, molt ben dit. El català no entra. Fins ara diu que hi havia dificultats, però ara ja per llei, i això es dona ara, avui, en un moment que encara políticament encara sembla que... Com és que ho van de no? Van darrere. Doncs el canvi no es va produir immediatament. El que passa és que immediatament vam tenir ja el cor obert per sentir en català, que no és el mateix, perquè d'aquella manera abans ho podíem. D'aquesta manera, doncs, i aleshores vam tenir aquest estatut que se'ns va obrir molt i després ens el van retallar. I això va ser el retrocés. Esclar, però pel cant coral, la potència del cant coral continua treballant, perquè encara que treballéssim, no dic a l'anonimat, perquè al final d'en Franco ja hi havia més llibertats que ens preníem nosaltres. El mateix que en aquest moment també s'estan prenent a Catalunya llibertats, que no arribaran a res potser, perquè doncs, ja tenen més força els altres que nosaltres, però en temps de Franco, al final començàvem a ser més oberts, perquè ens preníem la llibertat nosaltres. Per tant, el camp coral ja tenia marxa, ja tenia empenta. La va continuar tenint, va anar augmentant, i ara, doncs, esclar, ha anat pelotinament, a poc, sense adonar-nos-en, ha augmentat molt. És això la pregunta que em feies? Sí. No va ser immediatament. Sí, va haver un... No va ser. Per exemple, o sigui, contràriament i amb el sentit negatiu, quan va acabar la guerra, ens van tallar el cap, per dir-ho simbòlicament. Tot zero. Si parlaves català, ladraves. Si parlaves català, t'agafaven. Els col·legis, tots en castellà. I si el col·legi ensenyava algun en català, alguna denúncia, com encara hi ha ara, però d'un altre tipus, igual. Però allò va ser recte, delimitat. En canvi, aquest del 70, de la democràcia, va ser una cosa que va venir de mica en mica. Ah, sí, ens vam sentir alliberats, no hi ha dubte. Sí, no ens ho creiem. Ningú s'ho creia. Ningú s'ho creia, ni que permetessin pel·lícules en català, ni... No, ningú s'ho creia. I va venir de mica en mica, i ha anat aguantant. Però sí, us recordo com això, i el mur de Berlín, i el mur de ser i totes aquestes coses, també és una cosa, pot ser això, si ahir no podia ser, ja, avui ja és.
que va ser. Doncs, això sí que ho sento, me recordo com una emoció, com una emoció gran, sí. Que també va influir, però d'una manera progressiva, evidentment. Aquestes coses, o sigui, la història no és canvi de decoració, llevat d'aquests casos tan especials, que ho són, eh? No és, és una cosa de procés, la història. Eh? El que avui és avui, una mica... En fi, escolteu, jo no sé si... No, una miqueta seria també que fes una reflexió sobre el moment actual del cant coral. I també aquests programes de la televisió, és que abans Happy Day. Bé, doncs vinga a la segona part, també, això també és comentable. Que faci una reflexió de present, bé, també. Sí, jo sempre, com heu vist amb el convers que hem tingut, per mi tot va lligat als ideals que un té de país. I amb el que mesura i amb les il·lusions que té en relació al país o les seves pròpies. Torna'm a fer la pregunta. El moment actual del cant coral. Doncs, el moment actual ha una filosofia meva, diré. Com està el món? Malament, però millor que ahir. Que abans d'ahir no. No vull dir tant, però vull dir que fa 100 anys, o fan 50. En general, això és amb una actitud optimista. I això també m'ho dic jo sol, jo mateix, però esclar, és una cosa subjectiva, això. Jo, si dic que tota la vida no he tingut entrebancs, o no he tingut disgustos, o no he tingut coses que m'han sotregat, no és veritat. Perquè no hi ha ningú que digui, jo sempre he estat feliç, o no he tingut sotracs, que no és el mateix que no ser feliç. Coses, morts, desgràcies, disgustos i dificultats a la vida, econòmiques, no econòmiques, el que sigui, de tot plegat. I en la història de l'entorn, doncs crec que hi ha una cosa que es pot... Almenys jo m'ho aplico. Jo diria que estem millor. Amb les excepcions que representen aquests alts i baixos que porta la història. Ens ha tocat, i ens tocarà un altre dia, perquè tots sabem que l'any 29 va haver-hi un delta baix econòmic que ho va patir tot el món venint d'Amèrica. Ara potser va venir de molts llocs i també ho patim. És clar, si jo dic que ara estem millor que mai, la gent riu, no, jo no m'atreveixo, em diran que això és mentida i tenen raó. Perquè clar, hi ha tanta gent que està malament avui dia. Però amb ideals i amb ganes de millorar, inclús els polítics que no s'entenen, socialment tenen ganes de millorar. Hi ha un esperit de millorar. No tots, alerta. Hi faria algunes excepcions que vosaltres les podeu imaginar. Respongo a la pregunta? Respongo, Sí, sí. Eh? Doncs és això. I el cant coral, doncs, és el mateix. El cant coral va junt, i inclús l'aspecte familiar també depèn de la manera de ser de cada caps o caps de família, també. Perquè va, també és veritat que un país comença per la família. Llavors, famílies doncs, separades, no per la separació de la parella, no. Que no estan doncs, unides, veus gent drogadicta. Clar, de qui és culpa això? I aquí comencem a fer filosofia i a fer examen de consciència. I on arribaríem aquí? Esclar, on està el bo, el dolent i el que és... Aquí jo algunes vegades em sento impotent de poder contestar del tot la pregunta que m'has fet. Ho he agafat global i l'he agafat d'una manera doncs, que
jo accepto el que el món em dona, perquè jo també, com tu vosaltres, jo també he patit la crisi. Vosaltres l'heu patida, però jo també l'estic patint. Us ho asseguro, eh? El que passa és que encara sóc un privilegiat comparat amb altres que ploren. I això també s'ha de tenir en compte. I quan penses en això, penses, doncs la felicitat no existeix. Però això és quan estàs massa sensible, no sé si m'explico. Perquè no podem estar tampoc. Sí, som molt feliços perquè cantem, però caram, que en som de feliços, tu. Som molt feliços, eh? I els que no canten perquè no tenen ni temps de pensar si cantar és bonic o no és bonic, i els que no canten perquè no tenen temps ni de menjar, perquè no tenen temps ni d'anar a cantar, i els que no coneixen el que és el cantar, perquè no hi han arribat a ningú ensenyar-los el que és cantar, aquests també pateixen. Per tant, és clar, la felicitat absoluta no existeix. Perquè la gran aportació del cant coral és fer feliç el que canta, el que... Bueno, l'aportació... Ai... Si dir això, aportació, sí, jo no aporto res. Jo dono el que sento. Jo no he fet res per ser millor. Jo no he fet res per complir amb un deure de Déu que em diu sigues bona persona. Allò que diuen, una persona recta quina és? Aquella que estima igual com voldria que l'estimessin amb ell. Dona igual com dona. I aquí és tot. I el cant coral què aporta? Evidentment que aporta. Però no ho fem perquè aporti, sinó que la cultura aporta. El cant coral és una, de la cultura popular, si tu vols, és una branca de l'art. La bellesa, l'art és bellesa, però bellesa absoluta. El que no és vell no és art. Quan s'estableix aquesta influència de la bellesa, que és els sentiments nobles, els sentiments de pau, això és el que val. Però tot això que porta? Les bones activitats. I torno. L'art i la cultura. És que no hi ha... És que, bueno, jo no sóc filòsof, no sé defensar coses, però jo ho veig d'aquesta manera. Perquè, és clar, nosaltres som molt feliços perquè fem cant coral. I els que no fan coral no tenen, no els arriba, també poden ser feliços, poden fer esports, dansa, però dansa ja és música, ja és art, també. Dansa. Sí, poden fer altres coses. Però els que no fan ni això, ni allò, ni allò, aquests que no són feliços, per què? Per culpa nostra? O per culpa meva, potser. És que en el moment que entres en aquesta... O sigui, jo no pretenc que el cant coral sigui la solució del món. Ara, jo no tinc altre sentiment que perquè almenys no sigui la perdició del món. Què dono jo? Dono música. No perquè salva el món, sinó perquè no es perdi, no ho sé. Ho enteneu? És que no és qualsevol cosa, això, eh? No. I no ens podem dir... No ens hem de considerar nosaltres com a profetes. Amb el cant coral salvem el món. No. Ara ajudem a que sigui millor. Ah, això sí. Més preguntes, perquè si no només parlo jo. Alguna crítica a coses que no s'hagin fet bé o... Oh, com moltes que es fan bé, n'hi ha moltes que també no es fan bé, naturalment. Sí. Des de l'administració s'ha ajudat... Totes com vulgueu, moltes. Home, esclar, i més l'administració és un blanc molt fàcil de tirar contra ell. Sí, tinc un amic que és compositor, que ho fa molt bé, i l'altre dia se'm lamentava a mi i es deia, jo me retiro ja. Ja no. Jo vaig dir, no el retiris, la culpa serà teva si et retires. Va. És que ja ofereixo la meva música,
que en alguns llocs ha tingut èxit, i aquí no volen saber ni veure-la, ni s'interessen, administració. Però esclar, si no tenen diners i ho diuen, ens ho hem de creure, almenys jo m'ho crec, que no són sensibles els que jutgen. Potser sí. A l'hora de donar premis i distincions, és possible que algú sigui un distingit perquè està de moda o perquè és el que se'n diu avui dia mediàtic. Potser sí. I un altre que no és mediàtic i en sap molt, no li donen? Potser sí. Per això, a veure, en temps d'en Sèneca, que també passava? En temps dels romans? Això així. I els segles següents, així. El gènere humà és imperfecte. Sí, és que no hi ha altra cosa, comprens? No sé si contesto bé. No, perfecte. Llavors hi ha un altre tema, el tema dels infants. Ah, aquesta... Podria haver-hi parlat bé. Tot el projecte... En l'aspecte pedagògic, els infants és una matèria maleable, que en fas el que vols. Desgraciadament, tant pel mal, més ben dit, molt pel mal i pel bé. Per exemple, jo tinc aquest bon record del Ramon Llull, vaig tenir la sort de tenir aquesta base i aquest ideal. D'escoles bones n'hi ha moltes. Algunes amb diners i algunes que no tenen tants diners. No totes les que tenen diners són bones. Però on està la base? En la infància. Però no solament en la música, en tot. Un infant, i parlo dels 3 anys, inclús 2. Jo tinc besnets, i per tant nets que tenen fillets. Tots els, esclar, els fills, quan surten de casa, són com són, es casen, hi ha la influència del cònjuge, tant si és home com dona, i aquí doncs ja es comença a diversificar una mica el que han rebut de casa. No em queixo, però sí que és veritat que cada un és diferent. I aleshores venen els fills, dels fills, els nets, i veus que també uns els eduquen bé, en general, bé, i alguns més que bé. Però, no obstant, veus que uns d'una manera i uns d'una altra. Uns s'apropen més i uns s'apropen menys. Però tot això també és la vida, perquè quan un noi té 18 anys o una noia té 18 anys, pot volar. I si vola, pot volar allà on vulgui i pot ser que potser no vegis mai més aquest fill o aquesta filla. Però, si no, passa el que passa. Però és que això és un exemple amb referència a el que són els fills, els infants. Jo tinc nets que veig com pugen a un any i a dos, d'un fill o d'un altre fill. I de tant en tant et cau la bava a dir, caram tu, que bé que ho fan. I els altres no ho fan malament, però no dic que bé que ho fan, perquè no em sobten. Ho enteneu? És que la comparació no és que una cosa positiva sigui faci que una altra sigui molt negativa, no. Però veus que, va bé això, dius, va bé això. A l'escola és el mateix. I a l'escola de música, igualment. I hi ha un fet que encara perdura. Hi ha els corals infantils, n'hi ha moltes, més bé que mai. O sigui, la cultura, ara menys, perquè les escoles, com que han millorat, també tenen corals infantils. I aleshores els corals infantils, esclar, els altres portaven amb una coral perquè no n'hi havia, no cantaven al col·legi i ara no tant. Però vaja, encara n'hi ha moltes de corals infantils, encara n'hi ha. I tot depèn de la gent que hi ha davant, del director que hi ha davant. Hi ha una mala gestió que quan hi ha una coral infantil li donen a la nena, perquè generalment és una nena perquè té veu que transmet, a la nena més jove, aquella nena de 16 anys o aquella nena de 15 anys. Perquè, és clar, com que és la més jove, doncs tots, els nens els anirà molt bé. No.
I això em refereixo a tota la, pedagogia, eh? I ara he llegit que aquí, a Catalunya, estan mirant de que es refaci, millorin i regenerin la formació dels mestres. Ho he llegit? Sí. Els hi faran examen de... Sí, sí, sí. I premiaran els que s'hi presentin, perquè és voluntari. Potser un, jo no vull, jo ja en sé prou, o no em vull exposar. Però els hi donaran avantatges. Això és bo. Perquè jo et puc assegurar, jo vaig estar un temps dirigint una coral de l'UB, allà als Llars Mundet, en les escoles de pedagogia, infantil, musical. I em queia l'ànima als peus de la gent que acceptaven per fer pedagogia musical que no sabia música i que havien d'aprendre la música en els 3 anys que tenien de carrera. Home, no. I em venien gent a cantar que descantaven. O que cantaven amb el sentit perjuratiu, eh? Doncs, hauria d'haver, això sí ho dic, perquè ho he dit, però ara no sortia, jo ho deia, que no hi pensava, hauria d'haver molt més de rigor, el màxim rigor en la formació de professorat infantil en totes les matèries. Infantil, i dic infantil, vol dir des dels 3 anys fins als 12 gairebé, fins que passen ja en aquesta primera majoria d'edat, aquesta preadolescència. Hauria d'haver-hi un professorat de molt de nivell, de gran nivell, i aleshores el país aniria millor. I d'aquesta manera jo quan hi penso, amb el professorat, que tant se li em dona, que no té ideals de pedagogia, que va només a complir amb el seu ofici, que potser, però també és veritat, que per entrar a una matèria de medicina o una altra demanaven un mínim de 9, i a pedagogia infantil un 6. Home, no. A Hongria, des de fa... Ara no sé si ha canviat o millorat. Era el país que hi havia una pedagogia infantil més bona. Però és que els mestres, per entrar a la pedagogia genèrica, havien de tenir la carrera de música i de cant. Home, esclar, així sí, i senties aquests que els cantaven, que ara no sé, m'he sentit a dir que la cosa ha baixat, l'economia, o els països també tenen alts i baixos, eh? Però això, bueno, la contesta és aquesta, responc? Sí, perfectament. Doncs és això. Però això amb tot, la base és exigència en el professorat, exigència més que superior, no dic un grau superior, no sé, no dic un doctorats, no, però almenys com mínim que tinguin vocació. I això també, és clar, si no exigeixen vocació i es pot exigir vocació amb exàmens psíquics també, per què no? Això és el que jo sempre he pensat, però això no es dona. Almenys a la UB que hi vaig estar no es donava. No es donava. I era una vergonya. Ara, si això que dic jo ho llegeix algú de la UB, però com que això va passar fa 25 anys, ara potser és millor. No, la importància de la pedagogia, doncs, perquè molts us consideren mestre, vull dir que teniu deixebles, us consideren mestres moltíssims. Mira, això de ser mestre, jo ara ja ho dic perquè ja no tinc vergonya de dir-ho. Mentre jo anava evolucionant, no deia jo, no, Déu meu, jo, no en sé tant, no deia, però ara ja hi està, ja ho he fet tot, ja, tot no, al màxim, meu. Jo em considero mestre, i vocació de mestre.
i mestre per sentir el que sento i dir el que dic. I ningú, ah, i qui m'ho discuteixi, jo li diré, no estic d'acord. La base és el professorat. El professor, per exemple, em ve un, a mi, una cosa que em passa, però és que també ho explico perquè ara ja ha passat, abans no ho explicava. Vaig a un concert i trobo una persona que em saluda. Hola, Manel, te'n recordes de tu? De mi? No. No. Jo no sé quantes persones he conegut a la meva vida, no. Ara, la cara sí. De què? Sí, jo vaig fer un curs amb tu. Ah, bé, estupendo. El primer que li pregunto, et va servir? Et va servir? Perquè clar, jo si jo ensenyo, és perquè el que jo dono, que donaré tot el que jo sé, però és que això no cal que fer cap esforç per fer això. Un bon pedagog no ha de fer cap esforç per donar tot el que ell sap. Diuen que hi ha mestres que no expliquen tot el que ells saben perquè no volen que tinguin tenir competència l'endemà. Això es diu. Diguem que sí, potser a nivells més alts. Però jo hi he explicat sempre tot el que jo sentia i veia i que podia, i a més m'interessa transmetre. Però això no és cap mèrit. Vosaltres heu vingut aquí i us explico perquè a mi em demaneu coses i jo us explico i sóc franc. Però jo no en parlo jo d'això, no. Si no surt de la conversa com vosaltres m'heu fet sortir. Però sí, si és com a principi, sí. Si el mestre no és vocacional i no es dona, no es lliura del tot i en sap molt, en aquell deixeble seu, si no el desencamina, que podria ser que en algun cas el desencaminés, l'únic que no el desencamina, però en canvi sí que el frena. Jo el que demano amb un mestre d'infància, el frena. El millor no fa desencamina, però qui sap, el millor inclús el fa avorrir. I són aquests nens que després no continuen al col·legi, que s'avorreixen de la música. Aquests nens que em van dir jo, que fer música? No, perquè quan, el mestre, quan em va sentir, va dir que jo no era dotat. Mare de meva. Però si es diu que nens que no estan dotats, n'hi ha un cada 100.000. Ah, o sigui, hi ha més o menys dotats. Hi ha els que són petits morses. Però tots els nens estan dotats. Qüestió de mitjans. Tècnics? I vocacionals des del punt de vista de... Però això ho sento, eh? Això ho dic i mira, m'agrada que m'ho hagis tret, això. Perquè això és fonamental. És un pecat. Gent que està davant de nens, que els faci cantar molt bé, i n'hi ha així. Així n'hi ha. I aquí és allà on jo, quan veig dirigir aquests casos, diries, jo en aquesta nena, o en aquest jove, o aquest jo li diries, escolta, vols que et doni alguna... Però no s'ha de fer això. No. Ara, si venen, sí. Escolteu. Jo l'última pregunta... No, jo no estic cansat, perquè em doneu corda, i potser us canso a vosaltres, eh? Els moments impressionants, intensos, que hagi viscut en camp coral... Bueno, amb la música, eh? Diem, amb la música, sí. D'emoció, de... M'haig de descobrir? A qui anava? Parlaré d'intimitats. No em costa gens, ja no. Quan jo festejava, vam anar al Liceu a sentir un concert d'orquestra. I me'n recordo que hi havia una sinfonia de Sibelius. Però clar, aquí hi ha factors... motius circumstancials. L'emoció d'aquell dia va ser, doncs, que encara me'n recordo. Una sinfonia de Sibelius, que no me'n recordo quina era. Recorda l'emoció. Sí, clar, al costat de l'estimada, doncs sí, hi era una emoció compartida. Però ho dic jo, o sigui, és irrellevant això no s'ha de posar ni ha de sortir, eh? No, però m'ho heu preguntat, doncs, ho he dit. Després, quan jo he començat a dirigir,
Bueno, perquè sou vosaltres. Em descobriré més. Em permeteu? Sí. Sí, però deslligueu-me. Ah, no, no. Això vol dir que sí, tot. Qui és un vell? No. Ja explico que ja explico. Sí, sí, sí. Ah, ja està. Però és que això no té res a veure amb el cultura popular. Escultura, país. Ets tu. Això ets tu. Però jo no sóc ningú. Home, bueno. L'he dit, però no... I el que han improvisat. No. Se'ns ha escapat. I el... Ah. Ara seguim amb el que ens porti. No, no. No, les preguntes ja no n'hi ha més. Jo, l'altre dia vam celebrar el meu aniversari. I jo, la meva família, vam fer una festa. Bé, complia 90 anys. 90? Sí. I amb això doncs vam organitzar una festa familiar, amb tots els familiars. Una altra filosofia que també que jo també sento, els familiars ens apartem sense voler. Si no, si no hi ha renyines, o enveges, o el que vulguis. Eh? I vaig pensar, si són 90 anys que hi ha aquesta, després que dels 90 anys ja no en celebraré cap més, perquè els 90 figures haurien de ser els 95, els 95 ja no sé on seré. Per tant, tota la família, i vaig invitar tota la família a fer una festa. Bé, els meus fills, jo no em vaig organitzar res perquè jo no. I bé, i aleshores aquí ens vam reunir, va haver-hi música, va haver-hi coses boniques. I entre les coses boniques jo vaig voler doncs, fer cantar en els meus fills nets i benvinguts. Els benvinguts són els nouvinguts. Sí, cònjuges, sí. De fer cantar una cançó que... Tu t'ha arribat a les oïdes una cançó que en diuen, que en dèiem, i encara es diu, Renuncio al món. Sí. I tu la cantes? Sí, l'havia cantat fa uns anys. Sí, sí. Bé, doncs aquesta cançó em porta records molt bons. Aquesta cançó la vaig trobar un dia a l'estranger, amb les meves vicissituds, canvis d'adreces i tota plegada de històries, se m'aporta l'original, queda només la còpia que jo tenia, i la cantàvem. Bueno, la cantàvem de bé. No, no. Diguem tres cometes, la cantàvem de bé. Sí, l'havíem cantat molt bé en aquell moment, o relativament, perquè totes les coses són relatives totes. Jo, quan sento l'olor de fregits... Ah, sí. Ara ja s'obre la gana. Sí. Això vol dir que ja... Marina, si vols saber-hi dir que no fregeixi encara. Però esclar, escoltem... No, se tensa l'hora. Sí, no, en aquest moment em molesta a mi això. Sí, no li he dit. I esclar, ja no s'ha d'adonar d'això. Doncs, vam... Sí, cantàvem, i la gent s'emocionava. Nosaltres ploràvem, ells també, ens aixecàvem mig metre. Aquelles coses que són totes, és relatiu. Per què passava? Doncs mira, passava per això. Devia fer bonic? Potser sí. I tenia un text místic. Molt místic. I depriment. Renuncio al món. Aquest món ple de penes. D'aquí vull fugir. O sigui, una persona que se'n anava d'aquest món. I un dia, al cap d'alguns anys, vaig dir, no, jo no, això, jo no ho sento, aquesta, això. Jo sóc creient, molt bé, del coco, dic, i respecto tots els que no ho són, i no sóc tampoc un abrandat de ser creient, però sí, crec. Però, home, no n'hi ha per tant de voler deixar el món, de voler deixar el món. I vaig dir un dia que mira el text. I en aquesta circumstància de la celebració
vaig pensar, faré cantar aquesta cançó, però li canviaré el text. Però esclar, canviar el text... no es pot canviar el text d'una manera. Si un text és místic d'una manera, siguin optimistes, també serà encara una mica. Els corals de Bach no poden ser més místics, oi? I estan, bueno, d'un misticisme brandat, tremendo. Això, jo vaig dir que mire, bueno, amb l'ajuda d'un amic meu que es diu Soler i Amigó. Sí, m'ha parlat amb l'altre dia. De què? Jo us vaig esperar, oi? Sí, que vam comentar també, també l'hem fet. I us vaig dir el meu pecat, que fèiem una... Sí, ens ho vau explicar. Ja sabem els secrets, ara. Ja ho sabem, ja. Ja us ho vaig dir. I avui no ho he comentat, no sabia si ho havia encetat i no. Sí. Bé, doncs amb aquest sí. Vam fer un text aplicat. Que fa variar no moltes coses, no, alguns valors dels textos i alguns matisos també. I, és clar, si aquell és místic, aquest també ho és. Aleshores, bé, hi vaig voler cantar i vam fer aquesta... I aquí hi ha el per què. T'ho regalo, això. Això ho vaig donar com a regal, però que ho guardis tu, i si vols cantar, ho pots cantar. Hi ha aquí uns matisos que vaig posar, perquè això ho vam cantar amb els familiars, fills, cònjuges, alguns nets, bastants, i gairebé vista. I vaig posar tots els matisos, màxim, mai he posat els matisos. Té, això tu, sobretot. Gràcies. És un anunci un món, però que inclús en francès és diferent, eh? A darrere hi ha l'explicació. Molt bé, la cantarem. Això és una mica testament meu. Us diré també que és una mica testament meu perquè jo vaig estar a punt de morir amb una infecció que vaig tenir general al cos. Degut a un microbi que es posa als ossos, que entra, que influeix en el cor, els ronyons, el fetge i tot. Quantitats, me'n vaig sortir. El metge, quan vaig entrar en el... No t'ho he explicat això jo, tu, no? Sí, bueno, jo quan vaig entrar en el quiròfon, en els meus fills li va dir, el seu pare no se'n sortirà. I a mi em va dir, senyor Cabero, potser no se'n sortirà. Potser no se'n sortirà, sàpiga-ho. Em vaig encomanar Déu i em vaig encomanar els meus fills i em vaig despertar. Això, en certa manera, és una mica de testament, eh? O no sé què. Aquest és el text. I aquí hi ha l'explicació del per què vaig fer. Molt bé. Molt bé. Bueno, no té res a veure. Esperem. No, serà el primer que ho cantaràs, perquè jo ho penso repartir. Es pot cantar? Esclar, sí. No, a mi, si això es propaga, no hi tinc cap inconvenient. És clar, si una vegada ho propago, no ho propagaré amb aquesta explicació que hi ha aquí. Aquesta explicació és una explicació que era del moment, i ara en aquest moment, en aquest cas, és teu. I tu mateix em fas el que vols. Però si en el moment que jo pugui, algú vingui a l'ocasió que jo li pugui donar aquesta explicació, jo li donaré. I no li diré que no la canti, no? Que si el vol cantar-la. Jo la canso. No? Bueno, però no te la dono perquè la canti, no tens per què que no canti. No, però bueno, ja buscarem el moment. Un concert. I tant que sí. El primer professional que la té. Hombre! Exclusiva. Molt bé. També hi havia professionals també en la reunió. Però aquells no ho eren en aquell moment de professionals, eren amics. Però amics que venien a no són més amic que professional, perquè professional... Sí, no les dues coses. Bé, escolteu, perdoneu. Gràcies. No, sí, jo quan he parlat, és perillós. Això, per vosaltres, perquè m'extenc, és clar, i com que sóc un home vell... Però és quan surten més coses, no? Què? És quan surten les coses, van no, sortint no, i no, hi ha molta no, riquesa. Res, no quedo... Amb tot el que dius hi ha molta però riquesa. Però no quedo cofoi, eh? Però és que t'has de quedar tranquil. No, i després un va pensant, hagués pogut dir... Sí. I és... No. Segurament que sí. Però és que no, però he dit massa, he dit coses més del compte. O que no són del tema que vosaltres... No, però a nosaltres ens interessa també aquesta part. Tu, com a tu,
per tot el que dius. A part que jo no sé que sí com quedaré de... Bé. I això què en fareu d'això? Un CD? Sí. Això la Rosa ara que... queda... No, ara no. Ara quan quedarà. Quan sigui el moment. Llavors, d'aquí un temps... Com acabarà això? Això intentarem que es coneguin també, aquestes entrevistes, el vostre testimoni. En Soler Vigo també li van fer. Ah, aquí? Al Soler, ah, sí. Ah, li van fer. No, i alhora... Jo no n'he parlat amb ell, això, eh? Podrà ser consultat persones que vulguin conèixer... Ai, Déu meu. Clar, les diferents això no serà el temàtiques. CD, suposo, es tindrà com a arxiu. No, no, no. Amb una pàgina web, un dia se'n parlarà. Llibre, és com si haguessis deixat una mica el teu testament. Ho direu, quan I tant, fet, no, si no, i us farem arribar una còpia. I no tingueu massa 10 anys. No. El temps a tots ens apreta, de diferent manera. Però... Jo gràcies. Tinc l'esperança que els meus fills veuran. Deixeu-m'ho dir, eh? He dit que era creient, però també sóc separatista. Ho dic més fort encara, separatista. A parts iguals? És diferent. És diferent. No hi ha comparació. Per les circumstàncies en què visc, m'obliga a sentir més separatista que... Però a més és subjectiu. És molt subjectiu, és una cosa que més o menys creiem, tots creiem, però uns més, alguns no creuen gens, i jo ho respecto, i bé, però no té res, no es pot. I si hi haig de dir, doncs diria que més, amb l'independentisme. Separatista, doncs perquè és que no és el mateix independentista sí, que separatista. Sí, però em sembla més perquè parlem sempre d'independentista i és volien... No, és que a la meva època es deia això. Ja, rojo separatista. El català era un rojo separatista. Era un rojo, però rojo. Sí, sí, sí. Per ser català, rojo. I tant. I això, doncs per què no? A més, que no és el mateix. Sí, independentista que és ser separatista. Ara jo respecto que no, que no sigui separatista també. Clar, sí, sí. Jo respecto, vull dir que no. Molt bé, doncs... Moltes gràcies. A vosaltres d'haver-me resistit.